Estalviar segur que és una de les preocupacions financeres que més en roda pel cap. I sempre amb aquella pregunta, oi? Ho estem fent bé o ens estem quedant molt enrere? Vinga, anem a veure-ho. Aquesta pregunta segur que ens l'hem fet a gairebé tothom en algun moment o altre. La bona notícia és que avui no només resoldrem aquest dubte, sinó que donarem unes respostes ben clares i pràctiques. Som-hi, doncs. No només donarem xifres, sinó que oferirem una guia útil per saber exactament on s'està i, el més important, quins passos es poden fer per millorar a partir d'ara mateix. Molt bé, anem directes al gra. Analitzarem les pautes d'estalvi per cada gran etapa de la vida. Comencem per la base de tot, pel principi. A la vintena, quan comencem a guanyar els nostres primers diners, és una dècada de descobriments, sí, però també és el moment ideal, perfecte, per posar els fonaments de la nostra salut financera futura. I atenció a això, perquè és la clau de tot. És igual si es comença amb 10 euros o amb 100. L'important, el que ho canvia absolutament tot, és crear la rutina. Aquest petit gest, repetit més rere més, es converteix en una autèntica bola de neu amb el temps. És el poder de la constància. Aconseguir aquests primers 1.000 o 2.000 euros estalviats és una fita gegant. És la prova, la demostració tangible que l'hàbit funciona i que es va pel bon camí. És, de fet, el primer gran pas cap a la independència financera. Perfecte, passem a la següent dècada. Aquí, la vida sovint es complica una mica. Més responsabilitats, projectes més grans i, clar, l'estalvi agafa una nova dimensió, molt més seriosa. I què vol dir exactament això de tenir un coixí? Doncs vol dir que aquesta dècada és clau per construir un fons d'emergència sòlid. Aquest coixí ens protegirà de qualsevol imprevist, ja sigui una reparació inesperada, una despesa mèdica o fins i tot una pèrdua de feina. Aquesta és la referència clau. Tenir estallat l'equivalent al que gastem en 3 o fins i tot 6 mesos. Això dona una tranquil·litat que, de bo, no té preu. És la llibertat de saber que es pot fer front a qualsevol cop sense enfonsar-se, ni haver de recórrer al deute. Molt bé, entrem a la fase d'acceleració. Als 40, la jubilació ja no sembla una cosa tan llunyana, oi? Comença a ser una realitat més propera. És el moment de prémer l'accelerador de l'estalvi i pensar, de forma molt seriosa, en el futur. Aquí, el canvi de mentalitat és total. Ja no estalviem només per a imprevistos a curt termi, ara estalviem per a garantir una jubilació tranquil·la i amb qualitat de vida. El temps, per sort, encara joga a favor nostre si actuem amb decisió ara mateix. En aquesta dècada és on el nostre patrimoni hauria de créixer de manera significativa. Normalment, és l'etapa on es tenen els ingressos més alts de la carrera professional i, per tant, la major capacitat d'estalviar i invertir. És una oportunitat que s'ha d'aprofitar. I arribem a l'etapa de consolidació. Estem a la recta final abans de la jubilació i l'estratègia ha de canviar un altre cop per adaptar-se a aquesta nova realitat que tenim al davant. La prioritat absoluta ara és protegir el capital que tant ha costat acumular. I això què vol dir? Doncs, per exemple, passar d'inversions de més risc a opcions més segures i estables. L'objectiu ja no és créixer ràpid, sinó sobretot preservar. Exacte. Amb menys anys per endavant, la capacitat de recuperar-se de possibles caigudes del mercat és molt més petita. Per tant, una gestió prudent i assenyada del risc es converteix en la peça central de tota la planificació financera. Molt bé. Hem vist totes les xifres, però ara ve una de les parts més importants d'aquest anàlisi, si no la que més. Cal posar-ho tot en context per evitar angoixes innecessàries. Recordem-ho sempre, són guies generals, no són lleis universals escrites en pedra. Cadascú té la seva pròpia història financera, les seves circumstàncies, les seves prioritats. L'important és que serveixin d'inspiració, no de pressió. A una banda tenim les referències, que ens donen una orientació molt útil, però a l'altra hi ha la nostra realitat personal. El salari, les despeses, si tenim família, els imprevistos... La situació de cadascú sempre ha de prevaler sobre qualsevol guia general. I aquest és el punt clau. No ens comparem amb els altres. Comparem-nos amb nosaltres mateixos. L'única pregunta que importa de veritat és: estem avui una mica millor que ahir? Aquest és l'únic progrés real, o el que compta. Perfecte. Ara que ja tenim les referències i aquesta dosi tan necessària de realitat, la pregunta del milió és: i ara què fem? Doncs vinga, passem a l'acció. El camí és ben clar. Si algú sent que va per darrere, sobretot que no es desanimi. El passat ja no es pot canviar, però es pot començar a construir un futur millor avui mateix. I si algú va pel bon camí, enhorabona, que no relaxi i que segueixi endavant. L'important és no parar mai. En resum, estalviar
és un camí, no és una cursa. L'important és començar, ser constant i adaptar l'estratègia a cada etapa de la vida. I ara sí, tanquem amb una reflexió final per a tothom. Creieu que aquestes xifres són realistes i motivadores? O potser són massa exigents per al context actual?